Molt bon dia a tots. Avui continuarem amb l'apartat de videotutorials d'Acreate. El que us volem ensenyar és com poder exportar els arxius creats amb aquesta aplicació per a PlayStation 3 i així poder-los utilitzar des del nostre ordinador. Per això necessitarem un dispositiu d'emmagatzemament formatejat amb FAT o FAT32. Sobretot no hi connecteu cap dispositiu formatejat amb NTFS perquè no us el reconeixerà. Podrem fer servir tant targetes de memòria si tenim la versió de PlayStation 3 de 60 GB amb lector de targetes, o si no un dispositiu extern USB com podria ser la càmera de fotos connectada o un disc dur. En el nostre cas utilitzarem una targeta SD que la introduirem a la ranura corresponent de la PlayStation 3. Cling! I a partir d'ara ja hi podem accedir des d'aquí. Si anem a qualsevol dels menús de PlayStation 3 com vídeo, so o imatges, podrem treballar amb els arxius que hem creat amb Acreate. Aquí, per exemple, podeu veure els diferents vídeos que vam crear en el primer videotutorial. I el que hem de fer és molt simple. Només caldrà que apretem el botó del triangle del nostre Six-Axis sense vibració, de moment, i seleccionem l'opció Copiar. Ens sortiran els diferents dispositius d'emmagatzemament que hi tinguem connectats, en aquest cas la memòria SD que us hem comentat, i premerem el botó X. Com que ja havia fet una prova, el que m'està dient és si vull canviar el nom i guardar, sobreescriure o no guardar. En el nostre cas, sobreescriurem. Si no ens hagués aparegut això, simplement l'hauria copiat directament i ja hauríem acabat. Ens hauria sortit això mateix. Quan acabem de copiar, traurem la targeta i ja la podrem utilitzar per treballar amb el nostre ordinador. I això és tot per avui, amics.